Cuando era fiscal general del Estado, el señor Cándido Conde Pumpido dio la orden de paralizar una investigación en fiscalía relativa al patrimonio del señor Matas. És part del que revelà Pedro Orrach a nit durant la conferència organitzada pel Club Pollença. Afortunadament, afegir la investigació contra l'expresident a judicialitzar i l'ordre queda sense efecte. El fiscal també va dir que té proves que durant les campanyes electorals els partits polítics es financien de manera irregular. Tanto en las elecciones autonómicas del año 2003 como en las elecciones autonómicas del año 2007 en esta comunidad, detectamos el uso de dinero B, de dinero negro, en el pago de propaganda electoral. El problema, afegir, és d'on surten aquest dopers i com és possible que els partits hi accedeixin. Orrach apostar per suprimir la figura del jutge instructor perquè és impossible instruir sense prejutjar i reclamar per la fiscalia dur el pes de les investigacions. Insistir en que no hi ha indicis de criminalitat contra la infanta Cristina i negar que, en aquest cas, actuï seguint ordres de ningú. Equivocado o no, las decisiones son mías. Por tanto, la responsabilidad es mía. Y también, por si lo piensan, en el caso nos. A preguntes del públic va defensar els pactes i més avantatges pels penedits quan són claus per demostrar els fets. Yo favorecería la posibilidad no solo de llegar a pactos, sino de dotar de impunidad, de inmunidad a determinadas personas, siempre que la colaboración que realicen con la justícia sea efectiva. Orrach reclamar més mitjans per lluitar contra la corrupció perquè els dolents sempre corren més.